es comunica que aquest diumenge a la una a la Casa de la Cultura tradicional concert de Nadal a càrrec de l'agrupació artístic musical Carròs. Repetir. Es comunica que aquest diumenge a la una a la Casa de la Cultura tradicional concert de Nadal a càrrec de l'agrupació artístic musical Carròs.